Per a limitar quan s'obre i quan es tanca un formulari, accediu als 3 puntets en el formulari, després veniu a complements i descarregueu un complement que es diu Form Limiter, que és este mateix. Bé? I una volta jo ja el tinc instal·lat, vosaltres el que heu de fer és fer clic així, que s'irà en blau, veniu així i teniu Form Limiter. I li poseu el límit en aquest cas s'actualitza i li podeu posar el límit que vulgueu, màxima quantitat de respostes, un valor en el full de càlcul de destinació o una data i una hora. I això és el que heu de fer. I aquest és el missatge que retorna quan intenteu accedir a aquest formulari que ja està tancat.